Un parell de coses. La primera és que el papa Francesc, que era argentí, no va anar mai a Espanya. Com a bon argentí suposo que coneixia els castellans. L'altra cosa és que si aquesta visita d'un papa s'hagués fet fa 2 anys, no hagués tingut l'impacte que té ara, en absolut. Aquí algú ha xiulat i tothom mitjan s'hi ha posat a darrere. Perquè aquest desplegament mediàtic no té cap mena de sentit per la rellevància social que té aquest fet. És que tot plegat, per mi, és un blanqueig o una ocultació de tots els problemes que té el Partit Socialista a Madrid i a Barcelona. I, per tant, s'ha aprofitat això per tapar-ho. I com que, evidentment, de l'altra banda doncs, són més de dretes, tampoc poden anar contra el papa. Però nosaltres fa una setmana parlàvem dels casos de corrupció que estan assetjant el president Illa i el president Sánchez. I ara ja no en parlem. Estàvem parlant de l'enfonsament dels serveis. Aquests dies Rodalies no va i no n'estem parlant. Avui li han rebentat el cap d'un tret a un senyor en un dels principals carrers de Barcelona a davant a més d'una comissaria de la policia. Però tampoc obre les telenotícies perquè també és important. També hi va haver un altre tirotatge a la zona franca el cap de setmana passat. Amb la qual cosa, a mi em sembla una operació total de blanqueig d'aquest govern. Els que llegim premsa internacional sabem que hi ha una operació claríssima per part de Pedro Sánchez d'aparèixer als mitjans d'esquerres liberals, el Guardian, el New York Times, com el salvador de l'esquerra mundial. Com el senyor que lluita contra Donald Trump. Com el senyor que vol molta immigració. Com el senyor que lluita contra el rearmament d'Europa. Que, per cert, des d'aquí al nord d'Europa, el rearmament d'Europa el veiem totalment necessari perquè nosaltres tenim frontera amb Rússia i sabem el que està passant. Per tant, jo això ho veig una operació d'estat amb uns interessos polítics claríssims. El papa Lleó, perquè ha estat, potser no tenia prou informació, potser per això el papa Francesc no va venir mai, perquè ell sí que sabia com l'utilitzarien, mentre que el papa Lleó, doncs, que és un senyor de Chicago que va viure uns anys al Perú, doncs potser no ho té. Sí que és veritat que ell s'ha erigit com la figura americana anti-Trump, això és claríssim, vist que l'esquerra americana no té uns referents. És divertidíssim veure també aquests mitjans d'esquerres alabar, ja passava amb el papa francès, el papa de Roma. També venim d'una esquerra que jo quan era jove a mi em van ensenyar que ser d'esquerres volia dir que la religió era de l'opi del poble. I llavors va resultar que van passar uns anys i la religió és el tret identitari que més cal respectar de tots els que existeixen. De totes les identitats, la religiosa és la més important. Llavors, esclar, no ho sé què estem fent aquí. Ara, si hi ha un cert descrèdit dels mitjans catalans, això que està passant aquests dies em sembla que és un clau més del taüt, perquè és que estan posant el focus en un lloc que em sembla que als catalans els interessa relativament poc. Sí que hi ha uns quants religiosos, a algú li fa gràcia, però aquest 24 hores al dia de gran germà papal, això la societat ho compra? No ho sé.